Ens trobem a la finca Marravell, finca que data del segle XIV, per celebrar un esdeveniment conegut com a Nit d'Estrelles, un esdeveniment en el que hem decidit maridar una mica d'astronomia amb vins i també gastronomia. L'esdeveniment està estructurat en diferents etapes, iniciant pel nostre jardí varietal, en el qual hi trobem diferents varietats d'arreu del món. Aquest jardí, conjuntament amb dos més que hi tenim a altres zones de Catalunya, són els nostres jardins experimentals en els quals fem mètodes de recerca i podem també treballar amb diferents varietats com poden ser les varietats recuperades, un dels grans projectes de Família Torres. Seguidament, el que hi realitzarem serà una altra activitat relacionada amb l'astronomia. Dos astrònoms del Parc Natural del Garraf encarregats de poder així, doncs, explicar-nos amb més detall les constel·lacions mitjançant un telescopi. Avui tenim un parell d'estacions organitzades des d'on mirarem primer el Sol, amb la posta de Sol, i després aquí, amb aquests telescopis, veurem la Lluna, que avui és quart creixent i és quan es veu millor el relleu. I després tenim una altra parada on podrem veure explicacions sobre el moviment de la Lluna al voltant de la Terra, veure també com es mou el cel per efecte de la rotació terrestre, o sigui que tothom sortirà amb molts coneixements del cel. Ara mateix estan gaudint d'un maridatge de 5 vins, en els que hem inclòs vins des de rosats fins a negres, passant per blancs, amb diferents varietats, i sempre ha sigut un maridatge gradual. Hem decidit anar maridant segons les intensitats. Bé, ara que ja s'ha fet de nit, doncs no només podrem mirar amb telescopis, i mirar ull nu les estrelles i les constel·lacions, sinó que entre el sopar, entre un plat i un altre, tothom podrà visitar el planetari. En el planetari hem preparat tot el que passa avui a la nit en aquest cel d'aquí, del Penedès. Doncs la veritat és que és una experiència molt interessant perquè l'entorn és fantàstic per poder veure les estrelles i poder combinar amb aquest maridatge, amb el sopar i la veritat amb la música també de fons que ens acompanya, és una experiència molt interessant. El fet de combinar estrelles amb vi trobem que és ideal, de fet nosaltres ja som amants d'aquest món, del vi, del cava, i el fet doncs, del maridatge ens ha agradat molt, trobem que tant el menjar com el vi combinaven molt bé i de la veritat molt contents, molt bé. La Nit d'Estrelles és un dels diferents esdeveniments que realitzem a Família Torres. Si voleu ficar-vos en contacte amb nosaltres, ho podeu fer mitjançant la nostra pàgina web. Us esperem.